El Barça i el Madrid. Aquí tenim els jugadors dels dos equips en el túnel de vestidors que els ha de conduir cap a la gespa del Camp Nou. La graderia, mica en mica, s'ha anat omplint, s'ha anat omplenant l'estadi del Futbol Club Barcelona, esperant que arribi les 8 del vespre i perquè comenci d'aquesta manera aquest que ja anomenàvem esperadíssim i desitjat partit entre el Futbol Club Barcelona i el Madrid. S'espera un ple històric a l'estadi del Barça. Aquí tenim José Ramón Aleixanco, Talín Aleixanco, el capità del Barça, encapçalant la formació del conjunt blaugrana, ambient de festa a les graderies i la xiulada pel Madrid quan l'equip blanc surt al terreny de joc. Un Madrid encapçalat pel seu capità Miguel Porlanchendo, que presenta la novetat de Jaro a la porteria quan sonen les notes de l'himne del cant del Barça i surt la formació blaugrana a la ben cuidada gespa de l'estadi barcelonista. El Barça que ha estat rebut amb el color de les bengales que s'han encès darrere de la porteria del gol sud, on es troben situats els bojos nois. També s'encenen les bengales del gol nord, on es troben els integrants d'una altra penya popular, la dels almogàvers. Ambient de festa a l'estadi barcelonista en aquest partit entre el Barça i el Madrid. Aquí tenim l'alineació del Futbol Club Barcelona. El Barça jugarà amb aquests jugadors. A la porteria, Subi Serreta, amb el 2 Nando, amb el 3 Aleixanco, amb el 4 Eusebio, amb el 5 Serna, amb el 6 Vaquero, amb el 7 Goicoechea, amb el 8 Soler, amb el 9 Laudrup, amb el 10 Amor i amb l'11 Chiqui Begiristain. A la banqueta hi seran López Recarte, Busquets, Ferrer i Julio Salinas. L'entrenador blaugrana, no cal dir-ho, Johan Cruyff. Pel que fa a l'equip del Real Madrid, la gran novetat és la presència de Jaro. A la porteria, Jaro, amb el 2 Chendo, 3 Solana, 4 Tendillo, 5 Espàsic, 6 Maqueda, 7 Butragueño, 8 Mitchell, 9 Hugo Sánchez, 10 Aragón i 11 Villarroya. A la banqueta de l'equip madridista hi seran Parra, Bullo, Aldana, Hagi i Losada. L'entrenador Alfredo Di Stéfano, com dèiem, gran expectació, màxima expectació a l'estadi del Futbol Club Barcelona, i suposem que també que la penya barcelonista de Madrid es viurà amb intensitat aquests moments previs al començament del partit. A la penya blaugrana de Madrid l'ambient també va increixendo. La gent ja s'ha assegut davant del televisor, s'han servit les primeres cerveses i s'han fet les primeres apostes. De moment s'han recaptat ja unes 10.000 pessetes en l'aposta. A la penya de Madrid hi ha gent de tot arreu, de Salamanca, de Toledo, però també catalans. Qui guanyarà avui? Avui nosaltres juguem a casa, tenim el millor equip, el Barça guanyarà avui. Així es viurà des d'aquí a 3 minuts el partit des de Madrid. Tant de bo que es facin bons aquests pronòstics dels seguidors, dels integrants de la penya barcelonista de Madrid, i que avui l'equip de Johan Cruyff aconsegueixi una victòria que el consolida al capdavant de la classificació. Josep Lluís Núñez a la llotja presidencial del Camp Nou, acompanyat a la seva dreta pel director general d'Esports de la Generalitat, Josep Lluís Vilaseca, que tampoc s'ha volgut perdre aquesta gran cita futbolística entre blaugranes i madridistes. El Barça líder amb 29 punts i 11 positius. El Real Madrid, 5è classificat, amb 21 punts i 3 positius. Aquí hem vist lleugerament Hugo Sánchez al costat d'Emilio Butragueño. Avui moltes de les mirades estaran centrades respecte a tots els gestos que pugui fer el mexicà Hugo Sánchez, i aquí també la presència de Pedro Espàsic i de Miquel Soler, dues de les novetats en aquest partit. Espàsic per cobrir juntament amb Hierro, amb Tendillo, volíem dir, les baixes de Hierro i de Sanchís. Jaro per cobrir l'absència decidida per Alfredo Di Stéfano de Bullo a la porteria, i Miquel Soler, que es manté en l'11 titular del Futbol Club Barcelona, deixant en la banqueta Julio Salinas, que entrava en tots els pronòstics per formar part de l'11 titular del Barça. Recordem-ho, l'àrbitre del partit, un canari, José Merino González, farà la sacada inicial. El Barça davant de la pilota ja s'hi troben Chiqui Begiristain i Michael Laudrup, tot a punt perquè d'aquí a breus segons comenci al Camp Nou aquest partit avançat a la 19a jornada. Xiula al començament del partit Merino González amb sacada inicial del Barça. Pilota per Aleixanco, que fa una passada llarga
cap a l'eix de la defensa del Madrid, on ha refusat amb el cap Tendillo. Juga Aragón cap al capità del Madrid, Miguel Portland. Chendo ha fet una passada llarga cap a Aragón, ha desviat amb el peu Aleixanco aquesta passada d'Aragón. Controla la pilota pel Barcelona, Amor. Aquí tenim Santi Aragón, jugador que va aconseguir aquell meravellós gol, tot s'ha de dir-ho, en el partit de tornada de la final de la Supercopa davant del Futbol Club Barcelona. Però allò eren figues d'altre paner. Aquí el que compta és la Lliga i el que importa és que avui el Barça aconsegueixi sumar 2 punts més, que el consolidin, insistim, al capdavant de la classificació i que no redueixi el seu avantatge de 4 punts respecte al segon classificat. Espàsic ja ha passat malament la pilota, recupera pel Barça Soler, entra per Amor, volíem dir, ha perdut la pilota Amor, i Nando davant de la presència d'Hugo Sánchez, endarrereix cap a Zubizarreta. Atenció a la disposició que ha presentat avui el Barcelona. Goico ha començat per l'esquerra, Miquel Soler també per l'esquerra, que quedarà emparellat amb el jugador Mitchell, mentre que Chiqui Begiristain jugarà per la dreta de l'atac. Hi ha hagut un servei de banda llarg per Mitchell, s'ha creuat molt bé Aleixanco i ha enviat la pilota cap a Zubizarreta. Talín Aleixanco serà l'home lliure en la defensa del Barcelona, mentre que Serna i Nando, com ja és habitual, seran els marcadors dels 2 homes punta, en aquest cas del Madrid. Ha tocat Chiqui jugant per la dreta, com comentàvem fa uns instants. Eusebio ha perdut l'entrada davant de l'entrada Solana, controla la pilota al Madrid. És Maqueda l'home que juga en el centre del camp. Atenció, Maqueda, que se'n va. Maqueda intentava fer una passada cap a Butragueño, però ha estat molt a l'aguait, molt atent Serna. I tenim Butragueño quan hi ha una jugada de contraatac del Barça, intentava la passada llarga. Eusebio per Chiqui Begiristain, ha pogut tallar la defensa madridista. Juga Solana cap a Hugo Sánchez, d'entrar per Nando, ha caigut a terra el mexicà Merino González, diu que continuï el joc. Amb pilota pel Barcelona. És Vaquero cap a Amor, pot posar la cama Amor davant de la presència d'Hugo Sánchez, però ja havia aturat el joc Merino González per indicar una falta anterior. Aquí tenim José Mari Vaquero i aquesta és la jugada en la que Nando ha fet caure Hugo Sánchez sense que l'àrbitre indiqués la falta en contra del Barcelona. Atenció al xut d'Amor, Amor no decideix a xutar, passa cap a l'Audrup i Jaro ha pogut atrapar Jaro la primera rematada a porta del Barcelona quan ens acostàvem al minut 3. La passada perfecta d'Amor, la volea de l'Audrup, l'ha atrapada bé el porter del Madrid, Jaro. L'Audrup que jugarà de 9-9, davanter centre. Juga el Madrid amb pilota per Maqueda, pressionat per Chiqui Begiristain. Pot passar Maqueda cap a Solana, s'avança massa la pilota apuntada d'Eusebio. És Mitchell, molt bé Goico en defensa, Vaquero s'ha distret ara Vaquero, ha entrat per darrere Butragueño i li ha pres la pilota. Jugant el Madrid amb Mitchell, davant d'ell Aleixanco, fora de joc de Butragueño. Fora de joc d'Emilio Butragueño en aquesta jugada en què combinava amb Mitchell. Aquí veiem repetida la jugada. I sí, com efectivament en el moment de la passada Butragueño es trobava en un clar fora de joc. Juga el Barcelona amb pilota per Aleixanco. És Nando. Nando per Laudrup, marcat per Espàsic. Ha perdut la pilota al Barça en aquesta acció. El primer toc de Michael Laudrup. Mitchell pressionat primer per Soler i després per Amor. Encara pot controlar la pilota Mitchell. Busca la passada llarga cap a Hugo Sánchez, ha refusat amb el cap Nando. Ha tocat Amor, posa la cama Maqueda i l'esfèrica la controlarà sense complicacions el capità del Barcelona, Talín Aleixanco, que ha combinat ràpidament amb Soler. Pasqual Maragall, l'alcalde de Barcelona, i el director, el secretari d'Esports per a la Generalitat, Josep Lluís Vilaseca, seguint atentament les evolucions del partit a la llotja presidencial quan juga Soler pel carril esquerre, servint cap a Goico. No ha sortit la pilota. Goico se'n va de Chendo, també superava l'entrada de Tendillo quan Merino González ha dedicat, ha xiulat la falta favorable al Barcelona. Gran jugada de Goico que havia driblat l'entrada de 3 contraris i finalment l'ha fet caure a terra Tendillo.
S'incorpora Aleixanco. Veiem 1, 2, 3 jugadors del Barça a l'interior de l'àrea esperant la centrada de Soler. Un d'ells és Laudrup, Aleixanco i Vaquero. La centrada de Soler cap al segon pal buscant el cap d'Aleixanco. Ha pogut refusar finalment Tendillo en l'eix de la defensa del Madrid. Continua però la pressió del Barcelona. Pilota per Chiqui, davant d'ell és Pasic. Chiqui endarrereix, la centrada d'Eusebio. Ha posat el cap Aragón, que es trobava dins de l'àrea defensant. Goico cau a terra i una nova falta sobre l'extrem navarrès del Barcelona. En aquesta ocasió la falta ha estat de Santi Aragón, que bé l'havia driblat Goico, l'havia deixat clavat. I Merino González, després d'aquesta entrada, acaba d'ensenyar la primera targeta del partit pel migcampista del Madrid, Santi Aragón. Al minut 6, primera targeta groga per Aragón. I tenim Pedro Luis Haro, que avui juga el seu primer partit com a titular en partit en el campionat de Lliga amb el Real Madrid. Haro ja va substituir dissabte passat en la segona part Bullo. La centrada de Soler, Aleixanco completament sol. Ha desviat finalment Chendo el cop de cap d'Aleixanco. Continua la pressió al Barcelona, Vaquero. Aleixanco per Eusebio. Eusebio aguantant bé la pilota davant de Maqueda. Obre cap a Goico, davant de Goico. Novament Aragón. Ara ha perdut la pilota Goico i aquesta acaba a peus de Mitchell. Tendillo, Aragón. Fa una passada llarga cap a Emilio Butragueño, marcat per Serna. El pressiona Soler. Butragueño ha perdut davant l'entrada de Soler. Bé en defensa ara Soler. Serna cap a Vaquero. Vaquero obre per Nando. Minut 7 d'aquesta primera part. Continua l'empat a 0. Molt bé Nando, se'n va primer d'Hugo Sánchez, després de Solana. La centrada per Laudrup a l'àrea. Pogut refusar oportunament pel Madrid és Pasic, quan ja es preparava la pilota Mijael Laudrup. És Maqueda el que du la pilota pel Madrid, combinant amb Butragueño. Mitchell, marcat per Soler. La pilota desviada per Soler, acaba sortint a córner. És el primer córner favorable al Real Madrid als 7 minuts d'aquesta primera meitat. El seleccionador espanyol Luisito Suárez també assistint en directe al partit. La centrada de Mitchell cap al segon pal. Havia superat ja la línia de fons, com indica aquí Merino González, és a dir, que és fora de porta, favorable al Barcelona. Li havia donat molt d'efecte a la seva centrada Mitchell i la pilota havia superat la línia de fons. Hugo Sánchez a la frontal de l'àrea, com a home més avançat del Madrid, juntament amb Butragueño. Pujant la pilota pel Barcelona, Aleixanco. Servint cap a Serna. El pressionava tímidament Butragueño. No s'han entès ara Serna i Chiqui Begiristain, i la pilota ha sortit de banda pel Madrid. Controla Aragón, posa la cama Eusebio. Vaquero. No hi arriba Laudrup, sí que ho fa, és Pasic. Mitchell pressionat per Soler. S'estima més passar cap al seu porter, Haro. Soler recuperant la seva posició en la zona ampla del terreny de joc quan ha servit de porta Haro. Toca amb el cap davant de Butragueño, Serna. Controla la pilota Amor, l'home que fa de pivot d'ells en el centre del camp del Barcelona. Soler intentava fer una passada cap a Laudrup i ha desviat fora davant de la pilota Pedra Kespasic, que juntament amb Tendillo tornen avui a l'alineació titular del Madrid, substituint el sancionat Sanchís i el lesionat Fernando Hierro. Aleixanco enviant llarg cap a Ricardo Serna. El Camp Nou ple com un ou, ple de gom a gom. Eusebio fa la passada cap a Chiqui, que es desmarcava, ho ha vist, ho ha intuït bé, en aquest cas Solana. Puja la pilota pel Madrid
Tendillo quan recupera pel Barcelona. Eusebio, una altra vegada pilota pel Madrid. És Villarroya, atenció per Hugo Sánchez, que es desmarcava, surt Zubizarreta i atrapa la pilota. Ha estat una passada en diagonal cap a Hugo Sánchez, que a punt ha estat de controlar el mexicà. Ara Soler volia fer un servei llarg cap a Goico, que ha tallat Chendo. És Maqueda per davant de l'entrada a Goico. Goico continua amb la pilota, entra per Chendo, Vaquero no hi arriba. Tendillo cap a Villarroya, se'n va d'amor, fa una passada llarga cap a Hugo Sánchez, tan llarga que el mexicà no hi arriba. I la pilota acaba sortint out, favorable al Barcelona. Els marcatges en defensa pel Barça estan molt definits, amb Nando sobre Hugo Sánchez i Serna sobre Butragueño. Amor per Soler, li demana la pilota a Laudrup. Intentava tornar-li la pilota al primer toc Laudrup. Amor per Vaquero, Amor! Surt Haro! Ha pogut atrapar la pilota Haro, que ha topat amb Amor. Ha rebut un cop al cap al porter del Madrid. També es queixa d'un cop a la cama Amor. Aquí vegin la combinació, la triangulació entre Amor i Vaquero. La sortida molt arriscada de Haro a la desesperada, llançant-se als peus d'Amor i de Tendillo. Aquí novament repetida la jugada, en posició correcta havia arrencat Amor. Ha sortit als seus peus Haro molt valentment i ha rebut un cop del qual afortunadament ja s'ha recuperat l'exjugador del Màlaga, que va costar un total de 80 milions de pessetes a la directiva que encara presideix fins al dia 27 Ramon Mendoza. Recuperat Haro, ha fet el servei de porta quan hem arribat al minut 12. Pilota cap a Hugo Sánchez, ha perdut davant de l'entrada de Nando. Eusebio per Serna. De moment és el Barcelona el que du l'iniciativa del partit. Aleixanko servia cap a Laudrup, ha perdut la pilota. És bona la posició d'Hugo Sánchez. Atenció a aquesta jugada, contraatac del Madrid. Arriba a l'àrea Hugo Sánchez, se'n va d'Aleixanko, cau a terra. Merino González diu que continuï el joc. I atenció que aquí hi ha hagut jugada per la polèmica. Atenció que aquí hi ha hagut jugada per la polèmica. Contraatac del Barcelona, la centrada cap a Goico, posa el cap. Chendo i envia la pilota a córner. Però hi havia fora de joc quan aquí hem vist repetida la caiguda d'Hugo Sánchez. En aquesta jugada hi havia fora de joc segons ha marcat Merino González. Aquí veiem repetida l'entrada a l'àrea d'Hugo Sánchez, que ha topat amb Aleixanko. Sembla per aquesta imatge que pot ser penal. La tornem a veure novament repetida. Retalla Hugo Sánchez l'entrada d'Aleixanko i efectivament amb la cama esquerra Aleixanko colpeja a la dreta d'Hugo Sánchez i el fa caure. L'àrbitre Merino González, tot s'ha de dir, al minut 12 i mig s'han passat un penal a l'àrea del Barcelona quan feia aquesta jugada. Soler, que ha pogut desfer la defensa del Madrid. Jugant l'equip madridista. Combinació entre Mitchell i Aragón. La pilota ha acabat sortint fora de banda. Sixta Cambra, l'home que va ser l'oponent en les eleccions de la presidència del Barcelona de Josep Lluís Núñez l'any 1989, l'abril del 89. Jugant al Barcelona, aquí tenim Aleixanko, un dels protagonistes de la jugada polèmica en el minut 12 i mig amb la caiguda d'Hugo Sánchez a l'àrea barcelonista. Passada cap a Laudrup, lluitant amb Spasic, i és córner favorable al Barcelona. Gairebé un quart d'hora ha trigat el Barcelona a impulsar el primer córner. Som en el minut 14 amb 45 segons quan servirà aquest primer córner al Barcelona.
Finalment optarà Goicoechea per la centrada, minut 15 ja, primer quart d'hora de joc, Vaquero a l'interior de l'àrea, un dels homes esperant la possible rematada, la centrada molt tancada, ha posat la mà Haro, i és un altre corner favorable al Barça. Doncs el segon. En menys d'un minut el Barça ha forçat aquests dos primers corners. El servirà ara Chiqui, massa tancat, ha posat el cap Mitchell refusant pilota per Butragueño. La pilota cap a terreny del Barça. Butragueño no té cap opció perquè tot l'avantatge és Fernando que la deixa per Zubizarreta. Hugo Sánchez, que ja ha creat perill en una de les seves internades en l'àrea del Barcelona. Laudrup actuant efectivament com a home punta marcat per Spasic. La pilota ha sortit fora de banda favorable al Madrid. Servirà l'out Chendo. Canvia la pilota cap al seu porter Haro. El servei de porta de Haro. No hi arriba Aleixanco, sí que ha posat el cap Serna. Salta Vaquero. Amb Maqueda, pilota per Butragueño, cau a terra per l'entrada de Moria, falta favorable al Madrid. Atenció al llançament de la falta des del mig camp per part del Madrid, intentant sorprendre un avançat Zubizarreta. Aquí tenim la caiguda de Butragueño davant l'entrada d'Amor. I immediatament després ens ha semblat que ha estat Aragón el que quasi des del mig camp ha intentat Mitchell sorprendre Zubizarreta com en el partit de la Supercopa. Juga Soler per Serna, ara tot el Madrid tancat en el seu propi terreny de joc. Serna cap a Soler, Goico, davant d'ell Chendo. Aviam si el pot driblar, atenció que Chendo és un home molt ràpid, com s'ha demostrat en aquesta acció, en la que s'ha pogut refer el defensa madridista llançant-se a terra, escombrant la gespa i enviant la pilota fora favorable al Barcelona. Goico entre dos jugadors del Madrid. Quina jugada de taló cap a Soler. Amor, que té una bona gardela. Ha posat el cap Tendillo. Controla encara la pilota Amor. L'ha perduda davant d'Aragón. Mitchell i Soler, protagonistes d'un dels duels destacats del partit. Soler molt bé. S'ha endut aquesta pilota que controlava Aragón. Vaquero fa un canvi de joc cap a Eusebio. Amor, lliure marcatge, passant en profunditat cap a Laudrup. Laudrup intentava passar l'esperó per Vaquero, que es trobava absolutament sol, però no li ha sortit la jugada al danès. Era bona la intenció de Laudrup. Nando i Hugo Sánchez. I és fora de banda pel Madrid. Servirà l'out. Solana cap a Villarroya, cap a tirar la pilota per Butragueño, combinant amb Hugo Sánchez, recupera pel Barça Amor. Fa una passada llarga que controla pel Madrid Tendillo, cap a Maqueda, recupera pel Barça Soler. Soler i Amor, Aleixanco, sol per l'esquerra Goico. No s'ha decidit a passar-li la pilota a Aleixanco. I finalment Chendo controla davant de Laudrup. Tendillo i Chendo. Aquí tenim Miquel Soler jugant al Madrid en el centre del camp. Maqueda obrint cap al Chucho Solana. Villarroya. Solana novament, es desmarca Villarroya. Continua Solana. Butragueño deixa passar la pilota. Serna endarrereix cap a Zubizarreta. El perruquer Lluís Llongueras, un altre dels espectadors que no s'han volgut perdre aquest partit. Un habitual espectador dels partits del Camp Nou, centrada, Goico, Laudrup, gol, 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 gol,
òbviament, també d'alegria indescriptible a l'estadi del Barça. La jugada perfecta de Goico, la rematada monumental de Laudrup al fons de la xarxa de la porteria del Madrid. Laudrup amb la dreta engaltant la pilota, fent inútil l'intervenció de Jaro. Jugada extrem a extrem de Goico i la rematada de Laudrup al fons de la porteria del Madrid significa al minut 20 el primer gol del Barça. Això promet, senyores i senyors, al minut 20 el Barça s'ha avançat en el marcador. Toca amb el cap Alexandre cap a Vaquero. Vaquero supera l'entrada d'Aragón, que recordem ja ha vist una targeta. Amor per Laudrup, l'autor del gol. Ara s'ha distret Laudrup i s'ha deixat prendre la cartera per darrere per part de Villarroya. Zubizarreta es troba envoltat per una autèntica fumera. L'àrbitre hauria d'aturar el partit. Ara ho fa Merino González. No creguin que això és l'estadi de Wembley. No és la boira, no. És una fumera impressionant que s'ha originat després d'aquest gol de Laudrup com a conseqüència de les bengales que s'han encès darrere de la porteria que ocupa Zubizarreta. Ara Merino González va conversar amb el delegat de camp Rodolf Peris. Hem de dir que no s'ha llançat cap bengala a la gespa al terreny de joc, que consti això, sinó que la fumera... Rodolf Peris ens explicarà què li ha dit l'àrbit. Parlaven del fum. L'àrbit els ha demanat que els seguidors que es troben darrere de la porteria de Zubizarreta deixin de fer aquesta fumera, perquè això pot reproduir-se i, evidentment, es pot aturar el partit en altres ocasions. Val la pena tornar a veure una altra vegada aquest gol de Laudrup. Aviam si per fi es pot esvair la fumera. Ronald Koeman presenciant també el partit des de la llotja presidencial. Quan s'ha reemprès el joc, no ha pogut controlar la pilota Goico. Sí que ho ha fet Chendo finalment pel Madrid. I tenim Goico, el coautor de la jugada del primer gol del partit, del gol del Barcelona, en una gran cavalcada, en una de les seves, per la banda, fent una centrada milimètrica que ha estat rematada per Michael Laudrup. Ara hi ha certs problemes de visibilitat per poder seguir el joc. Juga l'equip madridista. És Maqueda el que ha perdut la pilota, la recupera pel Barça Soler. Eusebio i Vaquero. Tendillo cap a Aragón. Molt bé, des de darrere Chiqui li ha pres la pilota a Santi Aragón, que ara la recupera davant de Guillermo Amor. Fa aquesta centrada cap a la frontal de l'àrea, tocat amb el camp Nando. Deixa Eusebio per Vaquero. Soler davant de Soler. Mitchell. Eusebio perseguit per Maqueda. Goico intentava fer el túnel a Maqueda. Aquest s'ha tancat de cames i finalment Nando ha desviat fora de banda. Aquí tenim l'entrenador del Dinamo de Kiev, el pròxim rival del Barcelona als quarts de final de la Recopa, que ha vingut, suposem, que a prendre notes a punts del joc del Barcelona. Aquesta ha estat la topada entre Nando i Mitchell que ha quedat pràcticament penjat a coll i bé del defensa barcelonista. Butragueño no hi arriba, contundent Alexandre. I Tendillo endarrerint cap al seu porter Jaro. Ens acostem al minut 25 de la primera part. Guanya per 1-0 el Barça des del minut 20 amb gol de Michael Laudrup, que d'aquesta manera ha marcat el seu tercer gol aquesta temporada en el campionat de Lliga amb el Barcelona. Atenció que Merino González ha xiulat falta de Soler sobre Chendo. Butragueño i Hugo Sánchez amb la canya preparada a l'interior de l'àrea esperant la centrada de Mitchell.
que serà l'encarregat de treure, de llançar la falta. Ara s'incorporen a la possible rematada Aragon Spasic i també Tendillo. La centrada de Mitchell, ha refusat amb el puny Zubizarreta, allunya la pilota Eusebio. Toca amb el cap Solana, minut 25 amb 25 segons de la primera meitat i a fora de joc de Txiki Begiristain. Continua sense esvair-se del tot la fumera, el fum de les bengales, i això encara fa que tinguem algunes dificultats per seguir amb claretat el joc. Ha tret ràpidament aquesta falta Maqueda cap a Villarroya. Tendillo i Vaquero. Ha recuperat la pilota al Barcelona, pilota per Laudrup, encarant Spasic. Es desmarca Goico, Laudrup ha passat on no havia de passar la pilota. Laudrup ha fet el que no havia de fer, és a dir, passar cap a la dreta quan per l'esquerra es trobava sol Goico. Mitchell ha perdut la pilota, ha sortit aquesta fora de banda favorable al Barcelona. Recordem que Michael Laudrup ha aconseguit avui el tercer gol, en va marcar 2 davant de l'Atlètic de Bilbao, el segon molt bonic també a passada de Goico, i des d'aquell partit no havia tornat a marcar. Joan Gaspar, un patidor de mena a la llotja del Camp Nou. De moment encara el veiem bastant tranquil, però Déu-n'hi-do el que arriba a saltar i a patir aquest home veient els partits del Barcelona. Hugo Sánchez esperant la centrada de Mitchell, al igual que Butragueño a l'interior de l'àrea del Barça. Centrada cap al primer pal, ha refusat Aleixanco, intentava engaltar Aragon, allunya la pilota Eusebio passant cap a Txiki Begiristain, corre Vaquero, no pot Vaquero impedir que la pilota surti fora, favorable al Madrid. Recordin que guanya el Barça per 1-0 quan hem arribat ja al minut 27. El Barça guanya des del minut 20 amb gol de Laudrup. Butragueño cap a Mitchell. Una altra vegada la pilota fora. La fina pluja que ha caigut durant aquesta tarda a Barcelona. Aquest és Jordi Villacorta, el directiu responsable de la secció d'hoquei patins del Barcelona i excapità del Barça d'hoquei. Mitchell passant la pilota cap a Solana, que fa la centrada, desviat amb el cap Nando, ara pressió de l'equip madridista. Solana, que continua amb la pilota controlada, penja l'esfèrica, cop de cap d'Aleixanco, a peus de Mitchell, ha tallat bé Soler, ara jugant a la contra el Barça. Ha perdut però Soler davant d'Aragon. Aragon entrant a l'àrea, atenció a aquesta jugada al Madrid, gol de Butragueño. Gol de Butragueño, el gol de l'empat. Jugada personal de Santi Aragon. La decepció entre la parròquia barcelonista per aquest gol de Butragueño al minut 28, després d'una jugada personal de Santi Aragon, que ha fet la passada de la mort, i Butragueño ha marcat el gol de l'empat. Aquí veiem la jugada molt bona d'Aragon i Butragueño sol en l'àrea petita fusellant el gol de l'empat que s'ha produït en el minut 28. L'alegria dels jugadors madridistes del gol, després del gol de Butragueño. Aquest és el 7è gol que marca la Lliga Butragueño quan ens acostem a la primera mitja hora de joc. Empat a 1 en el marcador, jugant el Barcelona amb pilota centrada per Txiki a les mans de Jaro. Aquí tenim des d'un angle invers repetida la jugada del gol del Madrid. Atenció que aquesta jugada de contraatac de l'equip madridista, no hi arriba la pilota Villarroya, i aquesta ha acabat sortint fora de porta, favorable al Barça. Ara haurà de tornar a començar el Barça després d'aquest gol d'empat del Madrid. Aquí tenim Javier Villarroya
el jugador aragonès del Madrid, fitxat també aquesta temporada per l'equip madridista. Aleixanco per una passada llarga directament per Chendo. Tendillo la deixa cap a Jaro, que a punt ha estat de perdre la pilota. Una altra vegada la repetició des de l'angle invers de la jugada del gol de Butragueño. Toc amb el cap Serna. Maqueda per Aragón, Maqueda. Sembla com si el Madrid controlés des dels últims minuts a partir del gol del Barça millor la zona ampla del terreny de joc. Maqueda cap a Villarroya. Centrada de Villarroya cap a la frontal de l'àrea, toca amb el cap Soler, passant cap a Vaquero. Vaquero i Laudrup, tot l'avantatge per la defensa del Madrid. Juga Tendillo i Jaro. Laudrup, l'autor del gol del Barcelona. Amb la pilota Maqueda cap a Mitchell. Maqueda pot passar cap a Solana. Villarroya. Mitchell. Es desmarca Villarroya. Ja li surt el pas Eusebio. Villarroya, que pot arribar a centrar. Butragueño deixa passar la pilota. I aquesta acaba a peus de Soler. Soler per Vaquero. Chiqui i Vaquero. Una altra vegada pilota per Chiqui. Soler cap a Goico. Aviam aquesta jugada de contraatac del Barcelona. Goico per Amor. No ha estat ràpid en el contraatac al Barça. Pilota per Chiqui, fora de joc. Fora de joc, segons marca el liniesme. I també Merino González de Chiqui Begiristain. Bé, doncs, sembla que no ho és. No ho és perquè hi ha un jugador del Madrid en la part superior de les imatges que trenca el fora de joc. Fins i tot dos. De Chiqui Begiristain. En qualsevol cas, du la pilota al Madrid, és Spasic cap a Villarroya. Solana. Som ja en el minut 32 d'aquesta primera part. Empat a 1, gols de Laudrup i Butragueño. Maqueda cap a Mitchell. La centrada molt tancada, Zubizarreta. Ha atrapat la pilota després de la centrada de Mitchell. Quan hi ha jugada de contraatac del Barcelona amb Chiqui Begiristain. Jugant durant tot el partit per la dreta. Chiqui cap a Laudrup. Laudrup i Spasic i és corna. El tercer corna, favorable al Barcelona. Jugada perillosa, Begiristain, Laudrup. La centrada de Chiqui cap a Laudrup. I el iugoslau Spasic, que ha pogut posar la punta de la bota i enviar la pilota a corna. Servirà el corna Chiqui Begiristain. Fa la centrada per Aleixanco. Laudrup, fora! Estava en una bona posició Laudrup. Tot i que alguns jugadors del Madrid reclamaven fora de joc, no hi havia Orsay de Laudrup. Després de la passada d'Aleixanco, vegin com hi havia Aragón més endarrerit. La mitja volta de Laudrup ha acabat sortint per damunt del travesser de la porteria de Jaro. El toc de pilota d'Aleixanco, no hi havia fora de joc. Villarroya el trencava. Villarroya trencava el fora de joc. I també fins i tot Solana podria ser que el trenqués. Quan el Barça s'acosta als dominis de Jaro, crea perill. Sembla com si no estigui gaire segura la defensa del Madrid, amb la presència d'Spasic i de Tendillo. Quan hi ha aquesta jugada de contraatac del Madrid, és Mitchell el que fa la centrada. Zubizarreta s'ha anticipat a l'acció de Butragueño, que entrava a la rematada. És Tendillo el que ha pogut controlar la pilota, tot i la seva lleugera relliscada. Aragón per Mitchell. Mitchell cap a Butragueño. Llisca molt la pilota i això a vegades fa que sigui difícil de poder-la controlar. No ha sortit la pilota. Butragueño s'ha pogut desfer de l'entrada de Serna. Continua Butragueño, desviat a Aleixanco. Aquesta pilota que intentava passar Butragueño cap a Hugo Sánchez. Spasic amb Villarroya. Eusebio continua amb la pilota. Villarroya. Talla pel Barça. Amor.
És Soler, Amor. Vaquero, torna cap a Amor. Se'n va molt bé Amor de l'entrada Solana. Es desmarcava Goico. La pilota no ha arribat a Goico i a més el línia ha marcat fora de joc del davanter navarrès del Barcelona. Aquí tenim la repetició de la jugada. Aviam, perquè aquesta sí que és molt més dubtosa. Sembla que pugui estar lleugerament menys avançat Goico en el moment de la passada d'Amor. En aquest cas, en línia el senyor Cordero, el canari Cordero. Un dels línies és de Terol, el de la bandera vermella, el senyor Villacampa, aquest que es trobava al costat de Mitchell, i el de la bandereta groga és el senyor Cordero, del Col·legi Canari, al igual que l'àrbitre Merino González. Minut ja quasi 36. Continua l'empat a 1 en el marcador. Aquest és el senyor Cordero, que podríem dir ha estat encertat en l'última decisió quan ha marcat el fora de joc de Goico. Chiqui Begiristain, que ha passat ja ara a jugar per la banda esquerra, tot i que allà encara continua Goico. Tendillo perd la pilota, se l'endú Goico. Goico se'n va d'Aragón, passa cap a Chiqui i fora de joc de Chiqui. Tot i que havia pogut refusar Chendo, l'àrbitre ha invalidat la jugada per fora de joc de Chiqui, que en aquest cas sembla que no estigui en fora de joc. No, com a mínim estava en línia amb Chendo, amb la qual cosa no és fora de joc aquesta temporada. Aquí tenim Pedro Luis Caro, l'home que ha deixat avui a la banqueta Bullo. Hugo Sánchez es queixava d'una possible falta per l'entrada de Nando. És Aleixanco, cap a Nando. Eusebio, Amor, s'ha creuat l'infatigable Villarroya, el motor del centre del camp del Madrid, combinant amb Mitchell. Centrada de Villarroya, refusa Serna, enviant la pilota cap a Chiqui Begiristain. Serna perseguint durant tot el partit a Butragueño, cap al buitre va la pilota, trepitjant l'àrea Butragueño. Atenció a Butragueño, que és perillosíssim fora de porta. Quan Butragueño trepitja l'àrea és com per posar-se a resar. Xus Pereda, l'ajudant de Luis Suárez a la selecció espanyola. Recordin que durant els minuts de descans d'aquest partit hi haurà un avanç informatiu quan hi ha aquesta jugada del Madrid. No es trobava segons en línia en fora de joc Butragueño, però la pilota ha anat a parar a les mans de Zubizarreta. Dèiem que durant el descans hi haurà un avanç informatiu a la programació de TV3 per poder conèixer l'última hora de la guerra del Golf Pèrsic. Juga Serna, ha tallat pel Madrid Solana, recupera una altra vegada Serna per Eusebio, Amor, Chiqui Amor, per la dreta Vaquero, s'ha llançat a terra, enduient-se la pilota Tendillo, recupera el Barcelona, Vaquero cap a Soler, Aleixanco, amb Serna, Eusebio, Eusebio cap a Vaquero, atenció Vaquero, no ha pogut controlar la pilota. Per pèls no ha pogut parar a controlar aquesta pilota. Vaquero, que hagués pogut ser mortal de necessitat. El servei de porta de Jaro. Cop de cap d'Aleixanco. Salta Vaquero amb Maqueda, tocat el madridista cap a Butragueño. Mitchell per Chendo,
Aragón, Maqueda i Vaquero, posa la cama Vaquero, Aleixanco, el refús finalment de Butragueño per Miquel Soler. Sembla com si hi hagi certa distància entre les línies de l'equip del Barcelona, sobretot entre el centre del camp i els homes punta, i això fa a vegades que li costi a l'equip barcelonista arribar en perill cap a la porteria de Haro. Soler ha tocat pel Madrid, Maqueda, la pilota per Serna, Amor, Maqueda és l'home que tapona en el centre del camp les accions de Guillerm Amor. Chiqui, Goico fa jugada una altra vegada per la banda, continua amb la pilota Goico, hi ha hagut falta de Solana. Aquí tenim Solana, l'autor de la falta, s'ha incorporat a la rematada Nando. La centrada a Goico, el cop de cap a càrrec de Nando, la pilota encara és viva, Eusebio, la pilota per Vaquero, però finalment és el capità del Madrid, Chendo, el que ha pogut jugar cap al seu porter, Haro. Retorna a la seva posició en defensa, Nando. Aquest és el president del 0-5, el senyor Agustí Montal. És Pasic cap a Aragón, Mitchell, Maqueda i Mitchell, la passada llarga cap a Villarroya, la centrada a Villarroya, Zubizarreta atrapa. La pressió al mig camp del Barcelona avui no funciona i això li està creant molts problemes en el contraatac del Real Madrid. Ara jugant a la contra el Barça, en pilota per Amor. Minut quasi 42, Amor cap a Laudrup, posició correcta a Laudrup. Haro ha desfet aquesta jugada de Laudrup quan el danès es trobava sol davant del porter del Madrid. És una d'aquelles clàssiques jugades que Laudrup mai sap acabar. Quina oportunitat ha tingut el Barcelona. Possiblement podria haver forçat més la jugada al Laudrup, intentant driblar la sortida de Haro. Ara el contraatac és del Madrid, amb pilota per Hugo Sánchez, marcat per Nando, cau el mexicà i a falta de Nando sobre Hugo. Aquí la passada d'Amor, perfecta, a l'espai lliure per Laudrup, i la sortida de Haro, desviant el xut de Laudrup. I aquesta ha estat la falta posterior de Nando, que ha agafat per la samarreta Hugo Sánchez. Butragueño, l'autor del gol de l'empat, del gol del Madrid. Serà Mitchell l'encarregat de treure la falta. Pica la pilota cap a l'àrea, directament fora de porta. Partit molt equilibrat. Amb empat en el marcador, podríem dir que també amb empat pel que fa a oportunitats clares de gol. Perquè si bé el Barça ha disposat aquesta última de Laudrup, no hem d'oblidar la jugada d'un més que possible penal, d'un penal, vaja, que no ha xiulat Merino González en l'àrea del Barcelona i a fora de joc de Laudrup. Laudrup que s'està convertint en l'únic jugador que ha xutat a porteria. En minut 3 Laudrup, en el minut 20 el gol Laudrup, en el minut 33 la volea que ha sortit per sobre del travesser de Haro i al minut 42 un cop més Laudrup. Cap altre jugador ha intentat la rematada. Aquí hem vist el fora de joc del Barcelona quan hi ha aquesta jugada contraatac del Barcelona. Chiqui, Chendo. Era Aragón l'home de l'entrada sobre Chiqui. Hi ha hagut falta. Falta indica Merino González, favorable al Barcelona. Pot ser una bona oportunitat per l'equip blaugrana quan som ja en l'últim minut. S'incorporen Aleixanco i Serra en aquesta ocasió. Aquí tenim Talín, Aleixanco, al costat d'ell Pedra, que és Pasic, Vaquero i Laudrup també són a l'interior de l'àrea. I per fer la centrada, al costat de la pilota s'hi troben Chiqui i Eusebio. Haro situant la seva tanca defensiva. Chiqui, cop de cap, molt forçat de Ricardo Serna. La pilota ha acabat sortint fora de porta. Com dèiem, som en l'últim minut del partit. Ens acostem al minut 45, empat a 1.
en aquest partit avançat a la 19a jornada que enfronta el líder, el Barça, contra el Madrid, el 5è classificat. El servei de porta de Haro, ara mateix es complia el minut 45. El senyor Merino González consulta el seu rellotge, la pilota per Aleixanko. Aleixanko cap a Serna. Recordem que el joc ha estat momentàniament aturat en aquesta primera part, després del gol del Barcelona. No hi arriba la pilota Laudrup, aquesta és per Spasic. És falta de Nando sobre Hugo Sánchez. Ha xiulat Merino González. Dèiem, el joc haurà estat aturat quasi bé durant un minut, no gaire més, amb motiu del gol del Barcelona, amb l'espesa fumera que hi havia al rectangle de joc, quan ara mateix Merino González xiula la fi d'aquesta primera part. Quan tot just no havia passat un minut del temps reglamentari, Merino González ha xiulat la fi de la primera meitat, el que s'arriba amb aquest resultat d'empat a 1. Gol de Laudrup al minut 20 i en el 28 empatava Butragueño. Alguna reacció, Joan Patsi? A Miquel Soler li podem preguntar per què avui el Madrid sembla més equip del que sembla en altres ocasions. Home, el Madrid té jugadors de gran qualitat, no? Aleshores sempre es pot esperar una superació. A més s'ha de tenir en compte que ells no tenen res a perdre. Aquí el que sí que poden guanyar és la possibilitat de mantenir-se dignes en el campionat i poder optar a alguna cosa, no? Però bé, el partit no s'ha acabat i encara tot està pendent de la segona part. Queden 45 minuts, de moment empat a 1 al marcador. Encara per davant, com comentava Miquel Soler, tota una segona part, els jugadors del Barcelona, on acaben ja de sortir al terreny de joc els jugadors del Barça, també ho han fet els del Madrid. Atenció, aquesta ha estat una de les jugades, sens dubte, més destacades de la primera part. La caiguda d'Hugo Sánchez, d'aquest penal que es comentava des de la penya blaugrana de Madrid, d'Aleixanko sobre Hugo Sánchez al minut 12. En el minut 20, el gol del Barça, la centrada perfecta de Goico i la rematada impecable de Laudrup al fons de la xarxa. La centrada d'aquest home que és un extrem d'aquell d'abans de la guerra. El Barça, des de l'època de Basora, no tenia un extrem com Goico, que fa una centrada perfecta i no menys perfecta la rematada de Michael Laudrup. Però en el minut 28, després d'aquesta també excel·lent jugada de Santi Aragón, el Madrid, per mediació de Butragueño, aconseguia el gol de l'empat. Amb aquest resultat de 1-1 s'ha arribat a la fi dels primers 45 minuts i tot ja és a punt a l'estadi del Barça perquè comenci d'aquí a pocs segons la segona meitat. Per a la sacada inicial al Real Madrid. No observem canvis en cap dels dos equips. Cap canvi, a més, cap jugador de moment escalfant, preparant-se per una possible substitució. Merino González consultant el seu rellotge, ha tornat a encendre's una altra bengala darrere de la porteria, que en aquesta segona part, la del gol nord, ocupa Zubizarreta, i suposem que l'àrbitre està deixant passar una mica de temps perquè s'esvaeixi aquest fum que hi ha a la zona nord del terreny de joc i es pugui jugar el partit amb tota normalitat. Ha començat ja la segona meitat, amb pilota pel Madrid, és Aragón cap a Villarroya, ha entrat per Eusebio, continua Villarroya amb la pilota, endarrereix cap a la seva zona defensiva i la pilota acaba a les mans del porter Haro. Aquí tenim Tendillo, que juntament amb Spasic ocupen l'eix de la defensa del Madrid. Ha recuperat la pilota al Barcelona. És Vaquero cap a Amor. Amor per Soler. Serna. Continua Goico jugant per l'esquerra i Chiqui per la dreta, igual que en la primera meitat. Vaquero cap a Amor. Aviam si en aquest segon temps el Barça pot controlar millor la zona ampla del terreny de joc, on ha tingut certes dificultats en el primer temps. Una bona combinació d'Eusebio per Laudrup, que se'n va cap a la banda, posa la cama Spasic. És bo que Laudrup pugui treure de la zona central, que pugui endur-se'n cap a les bandes Spasic. El danès amb la pilota, cap a Chiqui. Chiqui Vaquero.
Ha reposat Chendo, Aleixanco cap a Eusebio, continua la pressió del Barça, Eusebio i Villarroya. Ha caigut Eusebio i Merino González xiula la falta favorable al Barcelona. Per l'entrada de Villarroya sobre Eusebio Sacristán. I tenim el marcatge estret d'Espàsic sobre Laudrup, que no el deixa ni a sol ni a ombra. Vaquero esperant la centrada, Eusebio que penja la pilota, Aleixanco salta, també ho ha fet Tendillo. Indecisió en la defensa, el Madrid ha rebut un cop al cap, Aleixanco a l'interior de l'àrea, el Madrid, Amor, Espàsic encara la pilota es viva. Chiqui cap a Eusebio, Aleixanco que ja s'ha recuperat, Goico farà la centrada, refusa Mitchell enviant la pilota fora, es queixa d'un cop a l'espatlla Aleixanco. Vaquero, continua la pressió del Barcelona, treu la pilota Espàsic, insistim cap al centre, la defensa del Madrid fa aigües. Si el Barcelona pot continuar atacant, pressionant contra la porteria del Madrid, la defensa del Madrid pel centre té molts problemes. Aquí veiem repetida aquesta última jugada d'atac del Barcelona. Que no ha tingut cap conseqüència de cara al marcador. Vaquero juga per Soler. Ara tot el Madrid tancat en el seu propi terreny de joc. Farà la centrada Goico, encara aguanta la pilota Goico. Vaquero, Goico, Tendillo, Chiqui. Atenció, Chiqui, la pilota enrere, Laudrup. Jaro ha pogut desviar i finalment la pilota corna. Quina errada de Laudrup. Quina oportunitat acaba de tenir el Barcelona. Al minut 2 i mig, la pilota a l'àrea del Madrid, la rematada a Laudrup i finalment entre Jaro i Maqueda poden treure aquesta pilota que semblava ja el segon gol del Barcelona. Ha picat el corna Goico, surt Jaro i atrapa. Ha estat el primer corna favorable al Barcelona en aquesta segona meitat. Fora de joc. Fora de joc de Butragueño. Protesta Mitchell. En línia el senyor Villacampa. Moviment a la banqueta blaugrana, tots els jugadors ja estan escalfant. Juga Soler, atenció a aquesta nova jugada, atac de Barcelona, la rematada, Soler fora! Déu-n'hi-do, quina gardela Soler, que ha fet que la pilota sortís cremant el travesser de la porteria de Jaro. El xut de Soler per damunt de la porteria del Madrid, en una acció individual del migcampista del Barça. Bona jugada de Soler. Quan aquí tenim repetit el fora de joc anterior del Madrid. Protestat per Mitchell. És Nando el que du la pilota, el pressiona Hugo Sánchez i també Butragueño. I finalment pot passar Nando cap a Zubizarreta. Aleixanco cap a Eusebio. Pilota per Vaquero, Vaquero toca molt bé per Chiqui. Chiqui cap a Eusebio. Està pressionant el Barça en aquest començament de la segona part. Laudrup ha caigut a terra, ha entrat per Solana. L'àrbitre diu que continuï el joc. Recupera la pilota el Barcelona, Nando fa un canvi. Cap a Goico, davant d'ell Chendo. Pilota per Chiqui, molt bé cap a Goico. Està jugant bé el Barça en aquesta segona part. La centrada Goico, massa forçada directament fora de porta. Goico, tot i que la jugada no li ha sortit bé, rebent els aplaudiments del públic del Camp Nou, que el té absolutament a la butxaca. Josep Maria Fuster, l'exjugador del Barcelona, un altre espectador d'excepció en aquest superpartit. Ha avançat a la 19a jornada entre el Barça i el Madrid. Aquí tenim un dels suplents del Barcelona, López Recarte, que juntament amb Ferrer, Salinas i Pinilla es troben escalfant a la banda. El servei de porta de Jaro, toca amb el cap Miquel Soler, salta Vaquero, ha tocat amb el cap Maqueda, Amor cap a Chiqui. Atenció Chiqui que fica cap a Vaquero, corre Vaquero, però ha estat ara més ràpid que Vaquero. Maqueda ja ha pogut enviar cap endarrere pel seu porter Jaro. Aquí tenim Juan José Maqueda, un jugador que s'ha fet amb un lloc titular aquesta temporada en l'equip del Madrid.
Som en el minut 6 d'aquesta segona part. El públic xiula les protestes, recrimina les protestes d'Hugo Sánchez, quan jugava Nando amb Laudrup, i hi ha hagut falta d'Espàsic sobre el danès. Michael Laudrup ha rebut aquesta entrada en falta, segons l'àrbitre Merino González, del iugoslau Espàsic. 7 faltes ha sofert el Barcelona, 6 al Madrid. És Soler, cap a Chiqui, entrava ja per l'esquerra Goico, que rep la pilota. Penja la pilota a Goico cap a l'àrea, la rematada que intentava fer Alexanko, la pilota encara es viva pel Barça. Laudrup, cap a Eusebio, Laudrup entrant a l'àrea, hi ha hagut falta arran d'àrea Aragón. Falta arran d'àrea Aragón, que recordem té una targeta groga. Aquí hem vist la falta d'Aragón sobre Michael Laudrup. Insistim, Aragón té una targeta groga des del minut 6 de partit. És l'únic jugador que ha vist una targeta groga en aquest partit, el migcampista del Madrid, Santi Aragón. Aquesta és una falta per Chiqui Begiristain. Davant de la pilota es troba Chiqui, també Eusebio. Jaro ordenant la posició de la seva tanca defensiva, pica la falta Eusebio per Vaquero, ha refusat amb el cap Tendillo, quan intenta fer jugada per la seva banda en aquesta cas per l'esquerra. Goico, que ha centrat, ha refusat la defensa del Madrid i la pilota acaba sortint fora, favorable al Barcelona. El Barça té embotellat en aquesta segona part al Madrid. Ara s'ha avançat Solana a l'acció de recepció a pilota de Chiqui. És Nando. Cap a Soler. Ha relliscat Laudrup. La pilota la controla Tendillo. Juga pel Madrid. Mitchell, que endarrereix cap al seu porter Jaro. Espàsic. Amb Tendillo. Queda Mitchell. Fa un canvi de joc cap a Solana, toca aquest amb el cap, cap a Villarroya. Villarroya marcat per Eusebio, juga cap a Mitchell, que li torna la pilota al primer toc. S'avança la pilota a Villarroya. Pot fer la centrada, cop de cap de Serna, però Merino González diu que la pilota havia superat ja la línia de fons. I tenim Hugo Sánchez. I aquesta és la repetició de la jugada. Doncs Molt just. molt just, molt just. Jugant el Barcelona en pilota a peus d'Alexanko. Continua Alexanko avançant, juga cap a Laudrup, en posició correcta el danès. Laudrup amb la pilota, a punt de perdre, ha caigut Laudrup. S'ha entretingut amb la pilota Laudrup, que protestava una possible falta jugant al Madrid. És Mitchell el que avança, es marca Hugo Sánchez obrint espai. Continua Mitchell, el xut de Mitchell fora. El xut de Mitchell, quan ens acostem al minut 10 d'aquesta segona part, ha sortit desviat a l'esquerra de la porteria del Barcelona. Si avui Laudrup estés un xic més inspirat, se'n faria un far. Goico i Chendo, hi ha hagut falta del capità del Madrid. El Barça ha fet 6 xuts a porta per 2 només de l'equip madridista. 5 de Laudrup, 1 de Soler. Alexanko, per Amor, pilota per Soler, perseguit per Aragón, continua Soler, atenció Soler, falta! Si hi ha targeta, Aragón se'n va al carrer. Atenció, que Merino González no es decideix a treure-li la targeta groga, que seria la segona i la de l'expulsió, al migcampista del Madrid, Santi Aragón, que ja ha fet 2 faltes consecutives. No tenia cap opció a arribar a la pilota. Ja ha fet la falta Aragón, falta que s'ha tret ràpidament i en la que els jugadors del Barça han caigut en el parany del fora de joc. Ara veiem 2 jugadors del Madrid escalfant a la banda. Aldana i Losada, creiem.
Són efectivament Adolfo Aldana i Sebastián Losada. S'incorpora Hagi. Endú la pilota Nando, que cedeix cap al seu porter Subi Serreta. Tret ràpidament Subi. No vol perdre temps del Barça. Aquí tenim els jugadors suplents del Madrid. Aquest és Sebastián Losada, que ja ha rebut el perdó d'Alfredo Di Stéfano. Minut 11 i mig d'aquesta segona part. Empat a 1 en el marcador. Pilota per Goico, davant d'ell Chendo. Fa la centrada cap a Laudrup, marcat per Spasic. Soler. Soler cap a Vaquero. Vaquero, Soler. Envia en profunditat cap a Goico. Centrada a Goico. Atenció, que la pilota podia haver tocat a la mà d'un defensor del Madrid. Quan continua la pressió del Barcelona, és Eusebio cap a Laudrup. Laudrup per Amor, cau a terra Amor. Ja ha pogut tocar la pilota Solana, enviant-la cap al seu porter Jaro. S'ha fet mal Amor en la jugada. Aquí tenim la cara d'Uro d'Amor. La pilota ha sortit fora de banda, favorable al Barça. I aquesta pilota podia haver tocat a la mà de Maqueda. En qualsevol cas, Maqueda tenia les mans enganxades al cos i no haurà apreciat cap voluntarietat l'àrbitre Merino González. No haurà considerat com a acció voluntària aquestes possibles mans de Maqueda, l'àrbitre del partit. Juga Chendo, pressionat per Goico. Mitchell passant cap a Aragón, que té terreny per davant. Ara s'han agafat per la samarreta Eusebio i Villarroya. Vaquero supera l'entrada d'Aragón, no pot amb Maqueda i finalment fa falta el jugador de Barcelona. Els ànims molt escalfats a la graderia i també al terreny de joc, tot i que de moment està imperant l'esportivitat en aquest partit. Traurà la falta Tendillo cap a Hugo Sánchez, entra per Nando. Soler, pilota per Tendillo. Tendillo volia combinar amb Butragueño. La pilota per Subi Serreta, que fa un servei llarg de porta, buscant el cap de Vaquero. Vaquero tocat però amb el peu cap a Goico. Laudrup ha perdut la pilota Laudrup. És Villarroya. Desvia Eusebio cap a Solana i aquest una altra vegada cap endarrere per Jaro. Aquesta és l'entrada anterior de Nando sobre Hugo Sánchez quan juga al Madrid. Combinació entre Villarroya i Solana. La centrada Solana, l'ha tallat bé Alexanco. Amor cap a Eusebio. Vaquero. Obre cap a Soler, incorporat a l'atac Miquel Soler. Ha perdut Soler davant de l'entrada d'Aragón. Villarroya cap a Mitchell. Jugant en el seu terreny de joc l'equip madridista. Primer quart d'hora de la segona part. Continua l'empat a 1. Entrarà Salinas. Cruyff es decideix per jugar obertament la carta de l'atac amb l'entrada d'aquí a uns instants de Salinas, de Julio Salinas, tot un especialista de fer gols contra el Madrid. Alexanco i Laudrup. Soler per Amor. Amor obre cap a Eusebio. Eusebio ha pogut evitar molt bé el fora de banda, li ha fet altura la Villarroya, continua Eusebio. Eusebio no pot fer la centrada i la pilota acaba sortint fora de porta. Quin túnel li havia fet Eusebio al seu marcador Villarroya, però finalment davant de l'entrada de Solana no ha pogut fer la centrada al migcampista del Barcelona. El servei de porta de Harold, cop de cap d'Alexanco. Baixa bé la pilota Nando. No s'han entès Nando i Eusebio. Substitució. Canvi les files del Barcelona. Deixarà el terreny de joc Chiqui Begiristain, entrarà Salinas. Aviam si podem recollir les impressions. Es creia Amor que era l'home a substituir. És l'11
a l'11, Chiqui. Aviam si podem recollir les impressions de Chiqui Begiristain. L'home substituït al minut 16 per Julio Salinas. Chiqui Begiristain al Barcelona sembla molt més entonat en aquesta segona meitat. Sí, yo creo que sí, estamos intentándolo. Estamos jugando con menos precipitación que la primera, tratando de mover y hemos llegado varias veces. A ver si tenemos suerte y marcamos. Les paraules de Chiqui Begiristain. El Barça, potser amb un xic més de tranquil·litat, podrà solucionar aquest partit. Intenta jugar la seva primera pilota del partit Julio Salinas. Julio amb Tendillo, Julio continua, Julio! I Jalo! Ha pogut enviar córner! Com s'ha estrenat Julio Salinas amb una acció individual, marca de la casa, amb empentes i rodolons s'endú la pilota, xut amb l'esquerra i Jaro que pot enviar amb la mà esquerra la pilota a córner. Ha tret el córner Eusebio cap a Julio. La centrada d'Eusebio, entrada i gol, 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 gol! Gol en pròpia porta! Espàsic havia de ser! Espàsic havia de ser el que es fes el gol en pròpia porta! No té sort aquest noi aquesta temporada! Al minut 17 d'aquesta segona part, després de la jugada d'Eusebio, entrava la rematada Nando i finalment Espàsic, que no té sort aquest any, no té sort Espàsic amb el Madrid, ha fet un gol de pel·lícula però a favor del Barça. Al minut 17 el Barça torna a avançar-se en el marcador amb aquest autogol, amb aquest gol en pròpia porta de Pedro Espàsic. Jugant al Madrid, entrada de Nando sobre Hugo Sánchez. Merino González indica falta favorable a l'equip madridista. Aquí tenim Espàsic. Hi haurà substitució al Madrid. Hagi es prepara. Espàsic s'incorpora a la rematada. 2-1 guanya el Barcelona, minut 18. 1, 2, 3, 4 jugadors del Madrid dins de l'àrea, un d'ells Hugo Sánchez. Atenció que Espàsic no el marca ningú. Espàsic Penja la pilota a Mitchell, Espàsic i Zubizarreta. no el marcava ningú. No pot tornar a badar la defensa al Barcelona i menys en jugades a pilota parada. Insisteix en el seu atac al Madrid. Aragón refusa. La pilota Nando. I aquesta surt fora de banda. Aquí tenim la repetició de la jugada anterior en què Espàsic estava absolutament sol. Ha pogut tocar amb el cap, però finalment ha atrapat la pilota Zubizarreta. A dret davant del Madrid. Butragueño intentava controlar aquesta pilota. Juga Maqueda cap a Solana. El Madrid torna a controlar la zona ampla del terreny de joc. Goico desvia amb el cap. No pot baixar la guàrdia del Barcelona, no pot tancar-se en el seu propi terreny de joc perquè això seria molt perillós. Hi ha hagut falta ara de Mitchell sobre Miquel Soler. Entrarà el Dana. El Dana serà el primer jugador del Madrid que entrarà al terreny de joc substituint Aragón. Efectivament. S'ha tret però la falta en pilota cap a Laudrup, marcat per l'autor del segon gol, Espàsic, però a favor del Barcelona. Goico està marejant la defensa del Madrid. Vaquero, Goico, falta d'Espàsic. Falta d'Espàsic sobre Goico. Ha rebut un cop a la cara Goico per part d'Espàsic, que ha deixat anar el colze. Aquí tenim repetida la jugada, com Espàsic posa el colze per impedir l'entrada de Se'n va Hugo, Goicoechea. atenció, se'n va Hugo corrents. Atenció, xiulet per Hugo. Substitució, aquesta xiulada és per Hugo. També es retira Aragón, els xiulets per Hugo Sánchez. Al minut quasi 21, Hagi, el romanès Georgi Hagi.
i Aldana entra en el terreny de joc substituint Hugo Sánchez i Aragón. Quan traurà una falta perillosa del Barcelona. Goico, entrava la rematada Salinas, posa la cama Villarroya, ha tocat Hagi, cap a Aldana, Maqueda, Eusebio barrant-li bé el pas, Aldana i Nando cap a Zubizarreta. Recordem que Adolfo Aldana ja va ser el substitut d'Hugo Sánchez quan el mexicà estava sancionat en el partit que va guanyar el Madrid al camp de l'Sporting. Amb la pilota Aldana cap a Maqueda. Maqueda fica per Mitchell, que li ha guanyat bé l'esquena a la defensa del Barcelona, i la pilota acaba sortint a córner. Si no ens equivoquem, el primer del Real Madrid en aquesta segona meitat. Doncs és correcta la dada. El primer córner del Madrid en aquesta segona meitat. El partit ple d'emoció, el cop de cap d'Aleixanco allunyant la pilota de l'àrea. Corre Laudrup, també ho fa Chendo, és inútil l'esforç de Laudrup. Fora de banda favorable al Madrid. Ara tot el Barça tancat en el seu propi terreny de joc. I darrere la porteria de Zubizarreta, un lletrero ben clar. Bye bye Madrid. Ha tret de banda Chendo, que intentava jugar cap a Mitchell, allunya la pilota Miquel Soler. I és Pasic, canvia cap al seu porter, Haro. El servei de porta de Haro. Cop de cap de Serna. No es pot deixar dominant el centre del camp al Barcelona. Ha sortit la pilota fora. Perquè el Madrid sempre és el Madrid i no hi ha dubte que és un equip perillós. Encara resten 22 minuts per arribar al final d'aquest partit. Ha tret davant de Soler cap a Goico. Soler allunyant la pilota i entregant-la als jugadors del Madrid. Això és el que precisament no ha de fer el Barça. És Hagi el que du la pilota, ha entrat per Amor, hi ha hagut falta clara d'Amor. Hi ha una targeta. Targeta groga per Guillem Amor. És la primera targeta groga per un jugador del Barcelona, aquesta que acaba de veure Guillem Amor al minut 23 i mig d'aquesta segona meitat. La falta però havia estat clara. I després ja entra aquí el criteri de l'àrbitre a ensenyar o no la targeta. Compte que hi torna Pasic. Ara però surt a marcar-lo Aleixanco. Davant de la pilota Mitchell i Hagi. Atenció al romanès. Corre amb la pilota Hagi, fica en profunditat cap a Villarroya. Arriba la centrada de Villarroya, desviat Eusebio, encara amb la pilota Villarroya. Cap a Hagi, que torna a centrar. La rematada imprecisa de Chendo i Zubizarreta, que es fa amb la pilota. Pot tornar al terreny de joc Albert Ferrer després de 2 mesos d'absència. I no seria gens estrany que Ferrer entrés al terreny de joc per marcar Hagi. A més, es troba completament lliure en la seva posició de migcampista. Aquí el tenim. Ara marcat momentàniament per Julio Salinas. Aguanta la pilota el romanès. Juga cap a Butragueño. Cau a terra Butragueño. Hi ha hagut falta de Serna sobre Butragueño. L'entrada amb falta de Serna sobre Butragueño ha estat clara. La falta ho ha vist bé Merino González, que ha tret en la jugada del penal d'Aleixanco sobre Hugo Sánchez. Està fent un arbitratge molt correcte, però ja se sap que quan un àrbitre s'equivoca en una jugada tan decisiva, doncs li baixa la nota. Jugada com per tremolar, els patiments també a càrrec de Julio Alberto, llançament de falta, Hagi, Zubizarreta! Enviat a córner. Aquest home
du un guà a la seva bota esquerra i on posa l'ull col·loca la pilota. Però Zubizarreta ha pogut desviar la pilota a corna. El segon favorable al Real Madrid en aquesta segona meitat. Entrarà Ferrer i, si no ens equivoquem, substituirà Laudrup. Sembla que té el número 9. Butragueño dins de l'àrea esperant la centrada. Ha refusat Soler i és una altra corna favorable al Madrid. En són 3. Ferrer, després de 2 mesos d'absència, tornarà a l'equip del Barcelona. Minuts d'angoixa per l'equip blaugrana amb la pressió del Madrid. Mitchell, l'encarregat de treure el córner. Sembla que Mitchell ha rebut un cop. Mitchell ha quedat estès al costat del banderí de córner. Aviam, cau una taronja. Bé, en aquesta imatge no s'ha pogut observar que és el que ha tocat a Mitchell. Es tocava l'entrecama. No s'ha vist que fos una taronja. L'únic que s'ha vist que li tocava la taronja era en línia. Sí, li passava fregant en línia una taronja, però a Mitchell de sobte se l'ha vist tocant-se l'engonal de la cama esquerra. L'àrbitre vol tornar a parlar amb el delegat del Barcelona, Rodolf Peris. Una llauna a la seva mà. Mitchell, que recordem, la temporada passada va fer 10 gols en els 37 partits que va disputar amb el Madrid i que, en canvi, aquest any només n'ha fet 2. Aquí tenim la conversa, podem observar la conversa entre Rodolf Peris i Merino González. El gest de Merino ha estat claríssim. Si això continua, aturo el partit. I això podria ser perillosíssim pel Futbol Club Barcelona, perquè fins i tot podria perdre els 2 punts d'aquest partit i, a més, que es tanqués al Camp Nou. El llançament de corna és Pàssic, Zubizarreta. Ha atrapat la centrada del romanès. Ha estat la 8a aturada de Zubizarreta. Ferrer encara esperant tanda. Ens acostem al minut 30 d'aquesta segona part. Recordin, guanya el Barça per 2-1. Gràcies a un autogol d'Espàssic en aquesta segona part. Jugant Soler, que fica, que ha passat massa llarg. No hi ha pogut arribar a Julio. Vaquero és l'elegit per donar pas a l'entrada de Ferrer al terreny de joc. Josep Maria Corbella ja ha ensenyat el rètol amb el número 6 per aquesta jugada del Barcelona. Soler supera l'entrada, 2 contraris. Atenció a Soler. Centrada Soler, la pilota a corna. Tercer favorable al Barcelona aquesta segona meitat. 3 també a la primera. Ara es torna a demanar el canvi a l'equip del Barcelona. Retirarà José Mari Vaquero, que en qualsevol cas sembla que vol continuar al camp per intentar la rematada en aquesta jugada de corna, però finalment se li dona instruccions a Vaquero perquè deixi el terreny de joc. Els aplaudiments per José Mari Vaquero. I Ferrer. Abans que es tregui el corner, el 2-1 és un resultat per patir en aquests últims minuts. Todo lo que se hay por delante está bien. Lo que pasa es que un gol de ventaja pues siempre tiene mucho riesgo, ¿no? S'ha tret el córner, la pilota per Aleixanko, marcat ara per Espàssic, també s'hi afegeix Villarroya i finalment Aleixanko ha pogut forçar la falta quan ho tenia bastant difícil perquè es trobava entre 2 jugadors del Madrid. Aleixanko, que no és un jugador d'una tècnica depurada, ha pogut com a mínim, si més no, forçar aquesta falta. Espàssic i Aleixanko. La centrada d'Amor, la pilota que es passejava per l'àrea del Madrid. Laudrup, cap a Goico.
Penja la pilota cop de cap d'Espàsic. Chendo juga marcat per Goico i envia cap al seu porter Jaro. Sort en té avui el Real Madrid de la tranquil·litat de Chendo. És Nando. Minut 31 amb 22 segons d'aquesta segona meitat. 2-1 guanya el Barcelona. Nando, l'home que ara, després del canvi d'Hugo Sánchez, s'encarrega del marcatge d'Aldana. El servei llarg de Zubizarreta. Saltaven Hagi, Ferrer. Ja Ferrer s'ha enganxat al romanès. I Villarroya, que no ha pogut impedir que la pilota sortís fora de banda favorable al Barça. Pilota per Julio Salinas, marcat per Solana. Posa la cama el Chucho Solana. Salinas i Solana. S'endú la pilota al madridista. La treu malament, enviant-la cap a Nando. Nando ara no s'ha entès amb Eusebio i la seva passada en profunditat la podrà controlar el Madrid. Aquí veiem Eusebio i Nando. Chendo cap a Mitchell, absolutament sol. Atenció a aquesta internada de Mitchell. Ja el persegueix Soler, la centrada. Hagi fora de joc. Hi havia fora de joc de Hagi. No val a badar aquest tipus de jugada. El Madrid encara està molt a prop del Barcelona. 2-1, minut 33 en aquests moments de la segona meitat. Molt justet el fora de joc de Hagi. Aquí el tornem repetit. Efectivament sembla lleugeríssimament avançat en el moment que toca la... No, efectivament, no. En el moment de la passada de Mitchell, Hagi es trobava encara per darrere la defensa del Barcelona. No hi havia fora de joc en aquesta jugada. Mitchell ha perdut la pilota. Certament les línies d'aquesta temporada, amb el canvi de la regla del fora de joc, encara s'equivoquen més que en temporades anteriors. Han de filar molt més prim i això els fa caure amb errades continuades. Zubizarreta cap a Aleixanco i una altra vegada la pilota per Zubizarreta. Problemes pel Barça per treure la pilota. Sí, senyor. Buscarà el servei llarg de porta Zubizarreta. Ho fa buscant Laudrup, marcat per Espàsic. És bona l'acció a Laudrup. Aviam si pot fer la centrada. Aguanta Laudrup. Laudrup continua Laudrup. I finalment ha pogut tallar la defensa del Madrid. L'ha ensenyat massa. Li han intuït, li han encertat la jugada a Laudrup, els defensors del Madrid. És Amor cap a Eusebio. El partit amb aquest marcador incert de 2-1 favorable al Barcelona, una fase de gran emoció. És Aleixanco cap a Soler. Serna. El Barcelona ha de mirar de controlar al màxim la possessió de la pilota. Ja fa bé de controlar-la al màxim. Queden 10 minuts per la fi del partit. Soler se'n va de Maqueda, continua Soler. Soler, ara ha entrat per Solana, falta. Targeta. Solana i ara targeta groga pel defensa del Madrid. Segona targeta per un jugador madridista. La primera l'havia vist Aragón i ara la segona aquesta per Solana després de la seva entrada, de la seva trabanqueta sobre Soler. Al minut 35 i mig després d'aquesta entrada, posa la cama esquerra Solana i li fa la trabanqueta al migcampista blaugrana Miquel Soler. Ronald Koeman seguint amb nervis, amb passió el partit des de la graderia.
Recordem pel Barcelona vist targeta groga Amor i pel Madrid Aragón i Solana. El llançament de la falta a càrrec d'Amor a les mans de Haro. Ha col·locat la pilota Amor, però el seu xut no era gaire fort. És el primer xut a porta de Guillermo Amor. I l'ha intuït bé el porter del Madrid, Haro. 9 xuts ja porta el Barcelona per 3 al Real Madrid. Servirà de porta Haro. Ho fa llarg cap al camp del Barça, on salten Butragueño i Alexanco. Ha posat el cap Alexanco. I Soler cap a Zubizarreta. Ara el que cal és que passin els segons, que passi el temps el més ràpidament possible i el Barça assumi aquests 2 punts que poden ser importantíssims de cara al desenllaç de la Lliga i que descartarien ja quasi definitivament el Madrid de la lluita pel títol. Però encara això no està guanyat. Tot i que ara no s'han entès primer ni els defensors del Barça i posteriorment tampoc els jugadors del Madrid. La pilota ha sortit fora de banda, desviada per Mitchell. Aquí tenim Albert Ferrer. Des que ha entrat al terreny de joc, com ja anticipàvem, s'ha convertit en el marcador de Hagi. Juga Alexanco, cap a Ferrer, avança Ferrer, demana la pilota Salinas, continua Ferrer, té espai, juga per Salinas, Ferrer, surt Haro i ha pogut desviar aquesta jugada d'atac de Ferrer. Molt bé el nano, molt bé el nano. Compte amb la rèplica del Madrid. Compte amb Hagi. Hagi, que no ha pogut controlar la pilota. Alexanco cap a Amor. Amor per Eusebio. Ha entrat per Maqueda, cau a terra Eusebio i ha hagut falta favorable al Barcelona. Aquí hem vist l'acció ofensiva de Soler, de Ferrer, que no s'ho ha pensat 2 cops a l'hora d'anar-se'n directe cap a Barraca. I aquesta és la falta de Maqueda sobre Eusebio. Falta que ha tret el Barça, cop de cap d'Espàsic. Cap a Serna. I Serna més endarrere per Zubizarreta. Som en el minut 38 i mig. Compte amb aquestes jugades. Ara Ferrer ha perdut la pilota. Servirà de banda al Madrid. Els aficionats tenen garantit el patiment fins l'últim minut. Hagi, Ferrer, falta de Ferrer sobre Hagi. Traurà el mateix Hagi la falta. La seva centrada ha estat massa rasa. Ha pogut desviar, allunyant la pilota Julio Salinas cap al camp del Madrid. Laudrup pressionant ara a Chendo, que s'ha tret la pilota com ha pogut de sobre. Cop de cap d'Alexanco al centre del camp, però l'està dominant el Madrid i això és molt perillós. Juga Mitchell cap a Aldana. Ha entrat Fernando. Continua amb la pilota Adolfo Aldana. És Tendillo incorporat a l'atac. Prova sort des de lluny fora. El xut de Tendillo directament cap a la penya els almogàvers. Pasqual Maragall, que continua a la llotja presidencial, que ja abandonen alguns VIPs. I el xut d'Aldana, de Tendillo, que surt desviat per damunt de la porteria de Zubizarreta. Som ja en el minut 40. Només queden 5 minuts més de patiment. I algun més que afegirà l'àrbitre. Sí, perquè recordem, el joc ha estat aturat com un minut pel cop que havia rebut algun objecte Mitchell quan es disposava a llançar un córner. Ordres des de la banqueta del Barça que els jugadors avancin les seves posicions perquè el Barça les està retrasant i molt en aquests últims minuts. Toca amb el cap Soler, enviant cap a Goico. Controla la pilota Goico, molt bé. De taló cap a Soler, que té terreny per davant. Som-hi, Miquel, som-hi. Som-hi, Miquel. Continua Soler, ara perseguit per Espàsic, cau a terra Soler, però l'àrbitre no ha vist falta en aquesta entrada sobre Miquel Soler.
Miquel Soler, que amb les seves cavalcades per la banda esquerra està fent bastant de mal a la defensa del Madrid. Ha tocat amb el cap Hagi cap a Butragueño. Ha entrat per Serna. Villarroya i Eusebio. Hi havia fora de joc de Butragueño. Efectivament, fora de joc de Butragueño. Emilio Butragueño, l'autor del gol del Madrid. Ara sí que en aquesta ocasió hi havia fora de joc de Butragueño. Sembla que Pasqual Maragall abandona la llotja. Queden 3 minuts i mig perquè s'arribin als 45 reglamentaris. La pilota ha sortit fora de banda, favorable al Barcelona. Atenció, que arribem a aquells minuts en què el Madrid sempre és tan perillós. I això ho sap perfectament Nicolau Casaus, que té memòria històrica. Amb el seu inseparable avà, el vicepresident del Barça, Eusebio, cap a Ferrer. Aquesta pilota s'ha de controlar al màxim. Al màxim se l'ha endut, però Solana, Aldana, Ferrer, molt bé. Continua Ferrer. Ha posat la cama davant de Villarroya, finalment. Amor, molt contundent. Desvia la pilota fora. Servirà l'out. Solana, que no sap a qui passar la pilota. Eusebio no ha pogut controlar-la. Refusa. Llarg, Nando cap a Mijael Laudrup. Laudrup i Tendillo, aguanta la bola al danès. Segurament buscarà fins i tot el córner. No, continua Laudrup. Laudrup per Ferrer. Ferrer a punt de perdre. Nando, compte. Nando ha perdut la pilota, la recupera però Eusebio. S'ha de controlar al màxim la pilota. Eusebio cap a Laudrup. Té davant d'ell Solana. Laudrup se'n va de Solana. Continua el danès. Li demana la pilota Salinas. Continua Laudrup. Laudrup cap a Soler. El recolza Aleixanko. Soler cap a Goico. Soler torna la pilota cap a Goico. La correguda a Goico. Perseguit per Chendo. Continua encara amb la pilota a Goico. L'àrbitre diu que continuï el joc. Quin gran partit el de Goico. La centrada, el cop de cap de Tendillo. La pilota la controla Amor. Laudrup. Laudrup pica cap a Amor. Ha tallat. Mans Tendillo amb les mans. Ha tallat Tendillo amb les mans. Protesta el valencià Tendillo. Aquí tenim la jugada repetida. Doncs no han estat tan clares les mans. A mi m'ha semblat que li tocava la pilota al pit. Aquesta és Dani Cruyff, l'esposa de l'entrenador del Futbol Club Barcelona, que continua tan guapa com sempre. Sembla que no passin els anys per Dani. Ara col·locant la tanca ofensiva. Hi ha hagut targeta per Tendillo. Ens acostem al minut 45. Al nostre cronòmetre som en el minut 44 amb 40 segons, quan traurà aquesta falta el Barcelona. Després d'unes mans de Tendillo. La pilota per Aleixanko. Atenció! Eusebio, no! A córner! Valga'm Déu, quina oportunitat ha tingut Eusebio! Ja anàvem a cantar el gol. Minut 45. I Eusebio, que ha tingut una oportunitat d'or, que ha pogut treure amb la punta de la bota esquerra. Jaro ha estat aquí providencial, el porter del Madrid, Jaro. El públic que demana amb insistència l'hora a la fi del partit a Merino González. La pilota per Ferrer amb Goico. Atenció, que encara se la pot endur el Madrid, no. Eusebio cap a Goico. Hi havia fora joc de Ferrer. Salinas encara no se n'havia donat i li demanava la pilota a Goico. Esclata ja una traca que esperem sigui la de la victòria.
Aquí, efectivament, s'aprecia que no hi havia fora de joc de Ferrer. El Madrid buscant a desesperada la seva última oportunitat. Hi ha hagut falta sobre Butragueño. Passa ja un minut el temps reglamentari quan Tendillo i Spàcic s'incorporen a la rematada. La centrada de Hagi, la pilota encara és pel Madrid. Solana i Eusebio. Atenció a aquesta jugada que encara pot ser de perill. Spàcic cap a Mitchell. Davant de Mitchell Soler, la centrada. La pilota encara a l'àrea del Barcelona. Zubizarreta atrapa. Això sí que està guanyat ja. Això sí que ja està guanyat. Passen... Se li anà sol. La pilota, però, se li ha anat fora de banda. A Goico, però Merino González xiula la falta favorable al Barcelona. La pilota li havia sortit a Goico, però abans Merino González havia xiulat la falta. Pilota cap a Goico, la persegueix Goico, fa la centrada. No hi arribarà Salinas, però encara sí ho pot fer l'Audrum. No tot la batalla a la fi del partit. El Barça ha guanyat. El Barça ha guanyat i deixa el Real Madrid a 10 punts de la classificació. Aquesta és una victòria per mullar, la que acaba d'aconseguir avui el Futbol Club Barcelona davant del Madrid. Cruyff. Endavant. Johan Cruyff. La Lliga en aquests moments s'ha col·locat molt bé perquè el Madrid ara sí que queda fora. Bueno, están a 6 puntos y en medio liga 10 puntos son muchos. El Barcelona avui ha guanyat perquè és millor que el Madrid, perquè hi ha posat més ganes pel Madrid. Per què ha guanyat el Barcelona? Bueno, yo creo que los dos han dado todo. Nosotros primer parte un poco precipitado. No dominamos demasiado balón. Segunda parte mucho mejor, muchas más ocasiones y yo creo que está merecido. Cruyff ho ha passat malament a la banqueta? Sí, me gustaría el 3-1, 4-1, pero la vida es así. La vida és així, el Barça continua primer i el Real Madrid es queda despenjat a 8 punts del Barcelona, a 10 punts.